Així es presentava d'entrada l'edició 2018 de la Centúria Trail des de Sant Pau Segúries. Estem contents, havia de venir una mica de canvi de temps, sembla que no arriba, ha arribat vent, tindrem sol, fa fresqueta, però ens estalviem la pluja. En total som uns 380 corredors, sobre la cursa petita i mitja tenen uns 150 cadascun i els restants formen part de la cursa llarga. I bueno, estem supercontents de la resposta, és una cursa que agrada, tot i ser molt dura, agrada, per tant, que continuï així. Similar, el pronòstic de temps als inicis que havia de pluja ens va frenar a últim moment, però estem molt similar, uns 30 avall, que estem molt bé, molt contents. Tres distàncies agrupades en una sola cursa. Entre els valents que van escollir la més llarga, la Colossus, de 38 quilòmetres, triomf compartit per Albert Garcia i Albert Llong, amb un temps de 4 hores, 12 minuts i 4 segons. Benet Pous els va acompanyar al podi. Alicia Garrido, Sònia Calvet i Núria Martínez van ser les més ràpides amb més de 6 hores de temps. Bona predisposició entre els corredors de la Ferreus per afrontar els 23 quilòmetres que tenien per endavant. La prova va cloure amb el triomf d'Irene Fuertes, que va baixar de les 3 hores, i de David Adán, amb 2 hores i 11 minuts de marca. La distància de 10 quilòmetres, l'Estrata va prendre la sortida a quarts de 10 amb victòria d'Ismaranda i Anna Capdevila amb temps propers als 60 minuts de trail. Una centúria que tanca el calendari de proves de muntanya d'aquest mes de novembre al Ripollès, consolidada entre aquells a qui els agrada recórrer paratges de la vall de Camprodon i l'Alta Garrotxa, trepitjant també trams de la Via Romana.